Bona tarda a totes i a tothom que ens estigui veient i bon any. Aquesta tarda tenim el plaer de presentar el primer programa del Cercle d'Actualitat en companyia de diverses persones que hem pensat que ens podran aportar moltes reflexions perquè en realitat hi ha motius per reflexionar avui per avui, no? En totes les circumstàncies que s'estan donant. Passaré a presentar-les. Verónica Fumanal es fundadora y directora general de Politicón, consultoría en comunicación política. Purificació González és la directora general d'Orna Comunicació, que engloba dos mitjans de comunicació, un diari digital que a Catalunya s'emet com Catalunya Press i a la resta d'Espanya com Press Digital. Elena Fava de la Encarnación no cal presentar-la perquè la coneixen totes, és la nostra presidenta del Cercle de Dones de Negocis i a més és empresària. Bueno, doncs, benvingudes, gràcies, bon any, espero que esteu molt contentes, suposo que els Reis us han portat moltes coses. Sí, no? Almenys el que necessitaven, que ja és molt en aquest temps que vivim. No, jo tampoc em queixo perquè hem d'estar molt agraïts de tot el que pugui venir de més, no? Doncs està molt bé. Doncs bueno, us hem invitat a vosaltres perquè pensem que en totes les notícies, tots els titulars i com ens hem estrenat l'any, que ni més ni menys és com el vam finalitzar, no? Més o menys igual, podeu aportar-nos aquestes reflexions. Les notícies i els titulars han estat, els sabem tots, no? A nivell econòmic, a nivell polític, a nivell laboral, a nivell sindicats, en tots els sentits, i aleshores en aquests moments estem, a més, sent molt fiscalitzats des de fora d'Espanya, com és evident. Què opineu i com viviu des de les vostres perspectives de negoci, les dues, totes aquestes situacions que s'estan donant? Comencem? Sí, comença. Vinga, la primera, la valenta, a veure qui és. Doncs, bueno, jo com a empresària, les noves notícies són de veure com anirà la cosa. De moment tenim un nou govern, presidit per un Mariano Rajoy que no es veu, no ha sortit en cap roda de premsa per dir-nos cap a on ficarà el país, sinó tot el contrari, ha ficat a la Soraya Sáenz de Santamaría i al ministre de Guindos i també en Montoro perquè sigui la imatge dels ajustaments i de la nova època del govern Rajoy. Nosaltres, jo quan vaig veure el discurs d'investidura el que vaig pensar és que sí que és cert que calen canvis, calen mesures d'ajustament perquè tenim un 8% del PIB que s'ha desviat en un dèficit tremendo que arrosseguem des de fa no sé quant de temps, per unes estructures que són decimonòniques i totalment desfasades i sobredimensionades. I va fer uns petits apunts com el tema de l'IVA, el no haver de pagar l'IVA fins que tu no l'hagis cobrat, que com a empresària vaig pensar, escolta'm, això és el que nosaltres necessitem, una mica de facilitar el que tu puguis crear una empresa, portar-la cap endavant i que no t'ofegui l'administració pública amb els impostos, mentre tu estàs generant llocs de treball, mentre estàs generant riquesa i mentre estàs generant que hi hagi persones que no estiguin a l'atur. Això per un cantó, però clar, això va ser un anunci que de moment no sabem quina serà la data, sembla ser que fins al 2013 no es posarà en marxa i mentrestant ens apugen les trams de l'IRPF. I tot està una mica més parat, perquè a més quan tota la massa funcionarial se li rebaixen el sou, que de fet no és que se li hagi baixat, però se l'han congelat amb un augment de 35 a 37 euros i mitja, clar, aquesta gran massa que consumeix, que dinamitza, s'ha quedat aturada. Això és el que ha passat en aquesta campanya de Nadal, que veies les botigues que estaven pràcticament buides i amb tots els comerciants que són pimes com nosaltres molt assustats per la crisi i per la inactivitat econòmica que hi ha. Jo crec que de totes maneres un gran repte, no només el repte que se li posa per davant
treure'ns de la crisi o imposar mesures en aquest sentit, sinó que crec que el que caldria és una reforma laboral del mercat laboral molt important. No només cosmètica, sinó que realment hi hagi un canvi de paradigma, hi hagi un canvi de model, perquè el que no podem fer és sempre donar voltes a lo mateix i que, de fet, no arreglem les coses. Vull dir, s'hauria d'innovar, pensar en noves formes de fer les coses i potser de tornar a facilitar, com tu deies, a les empreses fins i tot la contractació en petits contractes i que realment siguin així. És a dir, que si jo tinc la necessitat de contractar amb una persona 3 hores, realment el cost per l'empresa sigui de les 3 hores proporcionals, no que hi hagin uns mínims que siguin tan alts que no et permetin tenir aquest recurs dins l'empresa. És a dir, que jo crec que realment s'ha de pensar en un canvi global de concepte en aquest sentit i fer una reforma que realment ens aporti noves maneres de fer les coses en aquest sentit, no? I crec que és un repte molt important que s'ha de començar a estudiar i a pensar, no? Bueno, jo m'he acabat de llegir un llibre molt interessant que us recomano. Li recomano a les sòcies d'aquesta associació, que tu presideixes, que se'n diu Vota Desglobalització. Estem en un moment històric, no?, en el que es parla molt de la força que ha de tenir Europa, la força que ha de tenir les grans potències, els països emergents, no? I no es parla tant del que ha suposat el fet de que ja no siguem petits, no? De que ja es pensi ja a nivell global, a nivell europeu, a nivell mundial, no? Aquest llibre, que està escrit per al socialista francès, que va sortir a les primàries que van fer allà a França, no? Que ara volen importar aquest model, els socialistes que estan fent Chacón i Parlement ara, no? I el senyor Rubalcaba, no? I no es parla de les conseqüències que estan tenint això en la banda dels treballadors, no? Els treballadors de l'anomenat primer món, que suposadament formem nosaltres, i que s'estan perdent poder adquisitiu, que no donen empenta per poder fer consum intern i des de fora no es poden fer consum extern via turisme, i també les condicions laborals dels anomenats països emergents. Estem creant esclaus a la Xina, estem creant esclaus a Brasil. Llavors, potser hauríem de pensar una mica això que parles tu de les condicions laborals. Sí que han de trobar solucions, no?, per poder contractar d'acord amb les nostres possibilitats econòmiques, no? Però és una mica el teixit empresarial que nosaltres tenim avui. Pràcticament el 75% aquí a Catalunya són pimes, són empreses petites, són empreses familiars, no estan rebent ajuts, no els estan rebent tota la finançació, no poden sortir-se, no? El petit comerç, el gran comerç no poden sostenir-se si no n'hi ha consum. Si abaixen els sous no es podrà consumir. Si no es fa cap mesura per fomentar la contractació de personal, no es farà consum. Jo, en aquestes totes mesures que estan que portem ja un any aquí a Catalunya i el nou govern ja una mica que s'acaben de perfilar després de les eleccions d'Andalusia, com deia Verònica, no veig cap mesura de foment d'ajuda a la petita empresa ni de foment del treball. I si no n'hi ha treball, la gent no vol ajudes, vol treballar. I si no hi ha treball, no n'hi ha diners per gastar. I l'economia no funciona. I no escolto per enlloc cap mesura de foment. Escolto molt el món financer de posar-li la taxa aquesta que han parlat avui, que no s'han posat d'acord amb Merkel i Sarkozy, però no escolto com fomentaran la contractació. Estem d'acord aleshores en que, i tots parlem de que hauríem de pensar i potser hem arribat al moment de fer, més que de pensar, i de fer ràpid, perquè els dies passen, els mesos passen, les situacions empitjoren, i els
situacions molt crítiques de moltíssimes famílies, de moltíssimes empreses, de moltíssimes persones, i realment la tasca del govern actual és aquesta, igual que les anteriors i de les més anteriors i de les futurs, és reconduir situacions, prendre mesures, però jo crec, i penso que estem totes d'acord, en que ha arribat el moment de prendre accions i de negociar i de fer coses efectives. A lo millor petites coses, començar per petites a l'hora que es van estudiant les grans, però no, perquè si no és que ens passaran els 4 anys altra vegada, estarem en una nova legislatura, doncs hi tornarem a estar igual. De fet, ja dic que per les notícies que ens arriben de cara a la Unió Europea, Alemanya està clar que titulars, o sigui, està satisfeta con los dolorosos inevitables recortes hechos por Rajoy, però clar, s'han de fer efectius. Goldman Sachs i diferents bancs d'inversions i demés veuen pros i contres. Merkel i Sarkozy es reuneixen avui, molt bé, també, però clar, què succeeix en tot això? Doncs que s'han de prendre mesures, perquè a mi em dóna la impressió que sempre estem escoltant els mateixos missatges, no sé què opineu de tot això, i que estem a vegades donant volta a la truita i la pescadilla que es mossega la cua en molts aspectes. No sé si esteu d'acord o no, o si m'explico amb el que vull dir. Totalment. Jo, el que deia la companya de les noves idees del socialisme que estan venint de França, per mi, jo soc politòloga i certament no les trobo. Jo crec que hi ha un agotament del model polític que ve del segle XIX, on hi havia el capital i hi havia l'obrer. Això ja no existeix. O sigui, ara hi ha una classe mitja molt generalitzada que és la que s'ha de reivindicar des del model europeu, que és el que nosaltres hem aconseguit, que les distàncies entre el més pobre i el més ric no siguin abismals, sinó que siguin justes i que hi hagi un sistema del benestar que cobreixi les necessitats mínimes que nosaltres entenem com és la seguretat, l'educació, la sanitat, per una classe, per tothom, universal, però jo el que sí que és cert que trobo un esgotament de les idees, dels missatges, que no hi ha renovació, que tots són el mateix, que fer una presentació d'una candidata en la seu d'UGT sembla de principis del 80 i diu, on són les noves idees? No m'han dit cap mesura per treure de la crisi o imposar unes medides que siguin més socialdemòcrates. De fet, una de les medides que ha imposat d'ajustament o de retallada que ha imposat el govern de Rajoy ha sigut l'apujament de l'IRPF, una mesura molt més progressiva que la de l'IVA, que la de l'IVA és un impost que és regressiu perquè no és proporcional, en canvi l'IRPF és en funció del que cobrem. Llavors, jo estic totalment d'acord amb l'Helena que cal una reforma del sistema laboral, en primer lloc perquè la majoria són pimes i aquesta legislació està feta com si tots siguessin botins o com si tots tinguéssim el BBVA. I no és cert, nosaltres, els petits empresaris, no tractem els treballadors com si fossin números o com si no entenguéssim que tenen una situació dolenta darrere. Clar, però és que si no pots pagar, el que no pots fer és empenyar-te tota la teva vida perquè no pots acomiadar una persona que ara mateix no tens treball per donar-li. Cal una flexibilització. Està a sobre de la taula el tema dels minicontractes, aquests que sembla per un cantó... Mira, perdona que t'interrompeixi. Ara que ja hem entrat en directe amb les mesures i demés, fem uns minutets molt breus de publicitat, si no us sap greu, i continuem entrant en matèria. Molt bé. 10 años juntos y aún sonreímos cuando nos miramos. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa, llum, gas, persones. Mira, ja hem tornat ràpid, Doncs vinga, continuem amb l'IRPF. El que dèiem, que la majoria són pimes i que
han d'imposar unes mesures que flexibilitzen la contractació. Si jo puc contractar una persona perquè no tinc por de que després, si no tinc feina, l'haurà d'acomiadar i no tindré diners per pagar-li el finiquito i tot això, no la contracto. És millor li dic, escolta, fes-te autònoma i és a dir, això contra el que volen lluitar, que és l'economia submergida. El nou govern de Rajoy ha fet un plan general de control tributari per lluitar en contra del frau fiscal, sobretot de les grans transaccions, però també de les petites trampes que feien alguns empresaris amb el tema de la llum. I jo estic totalment d'acord en que hem de pagar impostos i que hem de contribuir a mantenir tot el sistema de benestar que tenim. Això sí, el tema IRPF ens costarà molt a molts empresaris pagar les nòmines amb aquest apujament, perquè sembla que aquí sempre paguem la festa els mateixos, la classe mitjana i els petits empresaris que intentem tots els dies aixecar la persiana i pagar nòmines i treure gent de l'atur, que costa molt. Jo crec que el govern s'equivoca si no prioritza sobretot reduccions fiscals a l'hora de la contractació. Ho va anunciar al debat d'investidura el senyor Rajoy dient que ens estalviarien el primer any de seguretat social per als menors de 31 anys. D'acord, però no només hi ha atur juvenil, també hi ha aturats de llarga durada que s'hi diuen separats estructurals de més de 40 anys que també necessiten una ajuda, que també necessiten que s'incentivi la seva contractació. I crec que hauria de ser més generalitzat. I quantitat de persones que se'ls està acabant a l'atur. Totalment. Desgraciadament. I aleshores necessitem injeccions d'alegria realment i d'optimisme. Jo ho crec. Jo crec que la gent, com tu deies abans, al principi està pessimista més i que necessitem veure la mitja ampolla plena. Ho necessitem i és que a més ho estem demanant a crèdits, però clar, si no tenim motius difícilment pots estar alegre o creure, no? Vosaltres, aquests mitjans de comunicació, des del diari de Més, que us deuen arribar diferents perspectives crítiques, aportacions i de més, com viviu tota la situació? Refereixes que no t'entens bé la pregunta. Des del vostre diari digital rebeu diferents crítiques, comentaris, aportacions. Com viviu tota aquesta situació tan novedosa ara de canvi? La noteu, és igual que l'any passat, a finals d'any, heu notat algun canvi, algú que es perfili més? Bueno, el canvi sempre ha estat a pitjor, no? Més a més en el nostre sector dels mitjans de comunicació, no? Que potser nosaltres no parlem massa de nosaltres mateixos, no? Però sí que tenim molt d'atur i en un percentatge molt elevat, no? El nostre sector dels mitjans de comunicació, perquè la nostra subsistència té a veure molt amb la publicitat, no? Si les marques no fan publicitat, nosaltres... Entenc que tindreu subvencions o tindreu no, els ajuts de la Generalitat han baixat, com bé va anunciar el portaveu ONS, van baixar els ajuts als mitjans de comunicació un 40% i el percentatge d'inversió publicitària des de la Generalitat va menguar en el mateix percentatge, no? Llavors, si no rebrem publicitat, si no rebrem subvencions, si no se'ns ajuda a nivell d'empresa, doncs és el que està passant, no? Suspensions de pagament a Público, tancament de capçaleres com en ADN, ara s'està parlant de reestructuració amb els mitjans de comunicació públics com poden ser Conradio. El futur és una mica negre, no? Home, però els mitjans de comunicació no ens hem de ficar en aquest debat, no? Un altre dia potser podríem agafar-lo d'una manera més àmplia, no? Però sí que és cert el que no podem pagar en un moment de greu crisi econòmica una sobredimensió de mitjans de comunicació públics que tenen sobreestructures, o sigui, no pot ser que TV3 tingui una plantilla tan enorme com la que té i després que tots els programes d'èxit siguin de contractació privada. Parlem del Convidat, parlem de Polònia, Cracòvia, és a dir, tots els productes estrella no són de fabricació pròpia, llavors què fan tots els funcionaris que estem pagant entre tots dins de la casa, no? I què fan els polítics en 3 càrrecs? També, no? És una mica paral·lel. Què fan els polítics en 3 càrrecs? Veritablement, un polític en 3 càrrecs arriba als 3 càrrecs?
Sí, però només cobren per un. Arriba. Bueno, Després hi ha dietes a part, Després hi ha Són dietes a part. superhomes i superdones. Jo només arribo a una en cosa. qualsevol cas, jo crec que actualment amb els ajustos que s'han fet aquí, que s'estan fent aquí, per exemple, és cert que com l'opció que teníem, els ciutadans el que pensen és que l'opció que teníem, la millor és la que tenim ara, perquè si no ja no l'haguéssim triat, no? Per tant, jo crec que realment s'han de fer uns ajustos perquè ho necessitem, vull dir, s'ha acabat almenys el malbaratament dels recursos que teníem, que potser en l'època anterior hi havia un malbaratament bastant important. I després... Malbaratament, si la inversió se'n diu del baratament, hi va haver molt poca inversió en moltes infraestructures, en molts equipaments a tota Catalunya durant 23 anys. S'havia d'invertir. Llavors, parlar de malbaratament d'inversió és com dir que l'inversió en els parlant del nostre sector, que són les empreses, si els empresaris inverteixen no és malbaratament, sinó és inversió per ficar per endavant. No? Sí, però en un moment, nosaltres en aquests moments a Catalunya, quan s'està ajustant, s'està aprimant l'administració, per exemple, s'està fent amb un esforç important perquè això a nivell d'estructura d'empresa, de petita empresa ja costa quan has de fer un ajust d'aquesta manera i en canvi en una època anterior quan ja havíem entrat en una situació crítica s'estava engreixant encara. Vull dir que aquesta situació ja no existeix perquè realment no s'estan malbaratament els recursos que tenim en aquests moments. Sí, és veritat que les coses sempre es poden fer millor, evidentment, però és la millor opció que teníem i, de fet, si per una part deixem de fer això, tenim la informació de que realment s'està fent el que cal fer, vull dir que no ens estan deixant ocultant informacions que en altres moments sí que no se'ns han transmès, vull dir, estem en una situació potser diferent i que ens dona una altra perspectiva. Aleshores, evidentment, tot es pot fer millor sempre, però per una altra part, com a mínim s'estan fent coses que realment, d'alguna manera ens poden portar a algun lloc, no? Cosa que de l'altra manera és que ja no hi havia recursos, vull dir, no hi havia res, no? I el que sí que és cert també és que ara realment tenim més informació que abans. Dels últims anys d'aquesta banda, afortunadament s'ha de veure el positiu, és veritat, almenys és dur, és duríssim perquè la realitat ho és així i no ho podem negar, però de fet ho coneixem. I parlant precisament de recolzament, d'emprenedoria i de més, jo ara estic pensant que, oi que vau fer la jornada aquella de Calella tan interessant per dones emprenedores? Sí. Explica'ns una mica com va anar el tema. De fet, no sé si tenim preparat un vídeo, algun resum, doncs el podem ficar i en tot cas, si voleu, comentem. Us sembla que ho veiem? Perquè per veure una mica també així, no parlem sempre de lo mateix també, sinó... Parlem d'iniciatives positives. Sí, exacte. Hola, bona tarda. Hem vingut a Calella, a l'Ajuntament de Calella, a fer un networking i una tertúlia sobre dona i empresa. Bueno, aquesta tertúlia vindran totes les dones de Calella als voltants i veurem com surt. Gràcies.
Hola, bona tarda. Després de la conferència que ha donat el Cercle de Dones de Negocis, estem amb la Isabel Mayol, la presidenta de l'Associació de Turisme de Calella, i volia fer-te unes preguntes, què t'ha semblat la conferència o la taula rodona i què te'n sembla fer-te del Cercle? Molt bé, m'ha semblat molt interessant. A més, veig que hi ha molta gent amb ganes d'obrir-se pas en aquests moments de crisi, no? I que, jo penso que qualsevol iniciativa d'ajut per part d'associacions és important, tant sigui de la dona com sigui en general, no? M'ha agradat moltíssim i a més he vist dones amb moltes ganes de fer coses, amb molta empenta, i dones autònomes que necessitaran segurament de molta assessoria i una assessoria molt de tu a tu i a més la conciliació amb la vida familiar, que això sí que és un punt que ens uneix i que aquí sí que estem totes a una. Doncs moltíssimes gràcies, Isabel, i ens veiem un altre proper networking. Nosaltres a la regidora de promoció econòmica de l'Ajuntament de Calella, que és Montse Cordón, i a mi m'agradaria saber si t'ha agradat la nostra tertúlia i si has vist que les dones que n'hi havia aquí, professionals i empresàries, han sortit amb unes cares de satisfacció d'haver assistit i amb possibles noves idees. Bé, donar-vos les gràcies perquè crec que ha sigut una xerrada molt enriquidora per totes elles, perquè moltes de les persones que han vingut aquí o estan creant una empresa o tenen negocis que tenen moltes dificultats avui en dia per tirar endavant, i crec que les eines que els hi podeu donar vosaltres des del Cercle els hi poden anar molt bé, perquè és la manera que es puguin reinventar i posar els seus negocis una miqueta al dia. Doncs moltíssimes gràcies a tu, Montse, i moltíssimes gràcies a l'Ajuntament de Calella. Gràcies. Interessant. Sí, no, la veritat és que va estar molt bé perquè
Clar, nosaltres vam desenvolupar aquesta jornada des del punt de vista de les dones, de la necessitat de les dones professionals cap a les dones professionals, com tot el que fa el cercle. I vam organitzar aquesta jornada amb el títol, no sé si s'ha sortit, Dona, Empresa, Economia i Noves Tecnologies, i enfocada en aquest cas de cara a les dones que tenen comerços a Calella. I clar, de fet actualment, que és el que comentàvem abans amb tu, de fet en aquests moments de crisi els projectes, les iniciatives i els negocis de baix cost són els que pots posar en marxa mitjançant internet, perquè són els que no et requereixen infraestructura ni unes obligacions de temps per atendre el negoci. I aquesta va ser una mica la idea de les jornades, d'enfocar des de les dones que teniu comerços, obrir una nova línia de negoci mitjançant un nou canal, i les que voleu emprendre és la forma més econòmica i més ràpida de posar en marxa. I van sortir molt encantades perquè, clar, feien preguntes pràctiques que són les que a nosaltres ens agrada que ens facin, i vam portar, ja ho he vist, a la Maria Rosa Igai, que és la notària de Sant Celoni, vam portar a la Doris Reddy, que és l'empresa de logística Lotrans, i vull dir, cada una va explicar una miqueta, va transferir el seu coneixement, i la veritat és que tothom va sortir molt content i nosaltres molt satisfetes d'ajudar, que d'això es tracta, el que tu deies abans, petites coses per ajudar a tirar endavant o per ajudar a crear noves iniciatives. Les petites coses són les que a vegades els grans projectes no són els que ajuden, són les grans iniciatives i les petites coses que t'ajuden. Tanmateix que els clients petits es fan grans i a vegades això s'oblida. És important. Doncs com estem aquí per debatre l'actualitat, jo ara us faré un repte. Agafarem 4 notícies d'actualitat diferents entre elles perquè vosaltres digueu la vostra. Anirem racionalitzant, per no estendre'ns més del compte o no, sinó jo ja us diré. Mira, una és el copagament. No em direu que no heu sentit parlar del copagament perquè estem cada dia escoltant parlar de sanitat. Després, una de les declaracions que va fer la vicepresidenta del nou govern respecte a penalitzar als directius que tenen incentius vitalicis, molts d'ells, amb entitats financeres i bancàries que estan amb uns resultats per terra o fins i tot intervingudes. Després també un altre tema que no es para de parlar últimament i que realment també ha estat un boom, i són les últimes notícies de la Casa Real i de tot el que ha succeït. I ja per últim, una que ha sortit avui, els 43 vols cancel·lats de la vaga d'Iberia. No sé què us sembla. Vinga, comencem per sanitat? Si comencem pel o comencem per final? L'últim... Comencem pel que vulgueu. Vinga. Iberia se l'està encarregant, des del meu pensament d'empresària. Si en un moment de crisi tan fotut els treballadors no aixequen l'empresa i fan aquestes coses sempre a les mateixes dates, les vacances, quan tothom se'n va de vacances, sempre vaga. No se'n sortiran. Sí, és Papa Noel, Nadal, Reis, Iberia. Tancaran. Un clàssic. És un clàssic. Sembla divertit. És un clàssic. A veure, en aquest sentit jo crec que una de les mesures que més sona del govern Rajoy és tirar cap a un model més alemany, que vol dir que els convenis col·lectius no es negociaran a nivell sectorial sinó a nivell d'empresa, i cada empresa podrà ficar més o menys els termes de negociació amb els seus treballadors. Jo crec que aquests drets adquirits pels treballadors, tothom s'ha de ficar al cap que tot això està canviant. El món s'està flexibilitzant i quan abans el meu pare pensava que tinc aquesta feina i la tindré per tota la vida, aquest model que teníem a Espanya fins ara canvia totalment. I tot és com el diu el Bauman, que és un escritor que parla de la societat líquida, com cada vegada tot és més líquid, tot és més inestable, i crec que tothom hem de fer un pensament i ficar-nos a la nova situació. I que no hi ha res que duri per sempre. Exacte. Tenir la capacitat de flexibilitzar i canviar de feina i adaptar-se... Adaptar-se al canvi. Exacte.
I ser més competitius, perquè de fet quan t'estàs adaptant al canvi estàs desenvolupant unes habilitats que d'una altra manera no les desenvolupes. Jo respecte al tema que comentaves del copagament de sanitat, a veure, jo estic d'acord en que tots ajudem a aixecar el país. Estic d'acord. I em sembla correcte i jo crec que el copagament és bo sempre i quan no sigui igual per tothom, és a dir, els jubilats, per exemple, no es poden permetre pagar ni un euro. Hi ha gent que té uns sous que són molt baixos i que això també els grava molt. Vull dir que si realment qui ajuda amb aquest copagament són les famílies o les persones que realment ho poden fer, em sembla correcte. Sempre i quan no siguin discriminats, a mi em sembla bé. Ara bé, els jubilats, per exemple, no es poden tocar. Les rentes més baixes tampoc. Vull dir, jo crec que en aquest sentit sí, però no. Vull dir, allà s'han de fer coses, però amb una mica de... Jo no estic d'acord amb el copagament, disculpo amb tu, Helena, i encara que sí que estic d'acord amb això de les rendes i fer una mica de distinció, no? La salut és un dret bàsic, no? Potser jo apostaria més per la racionalització, no? Que no es fent l'abús de l'ús de la sanitat, no? Però aquesta proposta del conseller avui aquí a Catalunya d'1 euro per recepta, a totiplén i a tothom, per exemple, els malalts crònics no s'ho poden permetre, encara que hagi posat un tope de 60 euros a l'any, i aquestes rendes més baixes de 400 euros, com s'ho faran? Clar, sí. Jo aposto més per la racionalització en l'ús i per la sensibilització, que la gent està molt de la mateixa manera que fa racionalització en l'ús de les dades que ha donat el ministre Guindos, que ha baixat el consum de la llum, doncs racionalitzant l'ús. Si no has d'anar, doncs no abusis. Sí, però això és una decisió personal de cada un. És un tema cultural també. És un tema cultural. És molt difícil sensibilitzar a una població sencera. Vull dir, i a més sensibilitzar a les persones té un cost també, perquè s'han de fer campanyes i això és una despesa. Per tant, jo crec que s'han de fer mesures en aquesta línia, però ja et dic sempre, amb unes orientacions concretes i pensant que tothom no té les mateixes disponibilitats ni possibilitats. I evidentment fan més ús els malalts crònics que els no crònics. Els jubilats tenen menys diners que altres persones que estiguin en actiu i dels actius n'hi ha que tenen rentes baixes i altres rentes altes. Vull dir que tot això sí que s'hauria de valorar i d'alguna manera canalitzar. Però sensibilitzar és molt difícil. Fer un canvi cultural, si en una empresa ja costa, imagina't a tots plegats. Però tenen un moment molt delicat, tothom ja té la paraula crisi al cap i que no es pot fer la mateixa despesa ni el mateix ús de les coses. Jo crec que no seria tan complicat per el moment històric en el que estem. Vosaltres penseu potser que aquest tipus de racionalització que afecta tan directament a les persones, als col·lectius i a les situacions, potser la manera d'aplicar-les fora més efectiva a poc i analitzant-les, i si s'ha de tirar un pas enrere, donar-lo, si s'ha de donar endavant, donar-lo, que fer-ho a totiplén? Penseu que potser el sistema podria funcionar millor d'aquesta manera, amb aquests temes concrets? Home, el que no podem fer ni podem, com a votants i com a ciutadans, podem permetre és que prenguin una mesura, com per exemple el xeque bebè, buidi les arques i després això s'acabi. Perquè és que això és un problema. S'acaba, després el que ve diu que s'ha trobat el problema, mentre ho intenta arreglar i ha passat el temps i no va davant i sempre estem igual. Hi ha una certa impunitat del governant que jo a la meva empresa, si dono un pas en fals, això es repercuteix en la meva comptabilitat, en el meu sou, en com dirigeixo l'empresa, en la respectabilitat i la imatge de la meva empresa, perquè ells no tenen cap responsabilitat i tot és impune. I tu quan arribes, el més fàcil de tot és dir no, és que jo m'ho he trobat pitjor del que jo pensava i per això apujaré l'IRPF quan ho vaig dir que no apujaria impostos. Però de totes maneres, en el tema del copagament,
això que deien de sensibilitzar les persones, hi ha una de les mesures que està funcionant molt bé en alguns països, és que donen, quan tu vas al metge, no és tema de medicaments, sinó previ, no? Quan tu vas al metge et donen la factura de què t'hagués cobrat, o sigui, què t'hagués valgut això, si l'haguessis hagut de pagar a una seguretat privada, no una asseguradora. I la gent es veu que s'aconsciencia molt perquè quan tu no pagues alguna cosa, tu no li dones cap valor, com a la nostra empresa. Si nosaltres no fem valorar els nostres serveis, la gent no s'hi fica valor. Això ja va fer l'exconsellera Marina Llena i va començar ella... Algun puesto això ja es fa, Algun puesto, però s'hauria de fer més extensiu. Exacte, perquè es veu que realment la gent pren consciència de dir, escolta, aquesta operació costa 6.000 euros, soc un afortunat de viure en aquest país i que això no em costi res, no? Perquè un dels problemes als Estats Units, a nivell polític, un dels eixos de campanya és el tema de la seguretat social, no? I de la sanitat. Obama va dir que la faria pública i... No els van deixar, no? We are waiting for... Yes, no? Molt bé, doncs aleshores estem d'acord que si algú la fa, l'ha de pagar. Per tant, la vicepresidenta, torno jo al comentari que va fer amb les seves declaracions, vol penalitzar els directius i el govern que no estiguin complint les seves expectatives, tant mateix que si es tractés d'una empresa privada com es trobaria en qualsevol de nosaltres. Què penseu de tot això? Són l'eina totalment importable al públic. I tu, Helena, com ho veus? A mi em sembla correctíssim, vull dir que cada un ha d'assumir la seva responsabilitat en tots els sentits, no? Jo trobo que sí, perquè a més d'aquí sí que estem parlant de molts diners. Perquè clar, estem parlant de ser homogenis, de racionalitzar, de fer totes les mesures proporcionals i clar, tanta vàlua té un ajust mínim d'allà on calgui com una de la que realment es veu. I aquí hi ha gent, sincerament, en aquest país que Déu-n'hi-do, que Déu-n'hi-do. No és just. No és just perquè, entre altres coses, tu en una empresa deixes de funcionar com a conseller i de més i tal, i moltíssimes vegades no tens per què cobrar sous, però moltíssims, la major part de vegades. Si amb raó de més no has fet bé la teva funció, doncs escolti... Què vols? O proporcionalment a com vostè ha funcionat i si no li tocarà res, doncs potser ha de pagar i tot. Potser hi hauria qui tindria l'obligació de posar diners a la taula perquè el mal que ha fet... Responsabilitat subsidiària. Evidentment, és irreparable. Com fan els ara que en aquest no tenim... Estem d'acord. No n'hi ha controvèrsia. Perfecte. I respecte a les últimes notícies de la Casa Real i de més, que ja ho he deixat una mica per l'últim i de més, com ho veieu tot això? És una mica indignant, no? Que algú que la dona del César, a més de ser honrada, ho ha de semblar, no? Però a més, a mi m'ha sobtat molt tota la part, potser... de treure-li diners a gent que no s'ho pot permetre, no? Com gent discapacitada, no? Això em diu molt del senyor Urdangarín, no? I senyor és una paraula molt gran per ell ara mateix, no? No tenia necessitat de fer-ho, no? Perquè a nivell econòmic la seva dona té uns diners, no? Si ha volgut col·locar-se al nivell de la seva dona, no? Ja sabia amb qui es casava, amb una infanta, i això té unes responsabilitats i té unes obligacions i té que mostrar una ètica molt per sobre de tots, no? I no ho ha fet bé, no? Tant de bo es faci com va dir el rei en el seu discurs, no? Que la justícia sigui per tothom, però no sé si serà per tothom perquè feia 3 anys, no? Quan es van marxar a Washington, el rei ja sabia el que estava passant, no? I que estaven investigant el seu gendre i els va fer anar fora. A veure si la justícia, no? Què passarà? Bueno, jo en un punt discrepo amb tu. Jo estic molt orgullosa de la justícia del meu país, que ha ficat en el punt de mira amb el marit d'una de les infantes. Això vol dir que sí que hi ha justícia, en primer lloc. Després... I que hi ha llibertat d'expressió, perquè es parla a tots els mitjans. No s'ha tallat en absolut la difusió de la notícia, ni l'opinió pública. No sé si esteu d'acord, però jo crec que realment aquí la Casa del Rei ha actuat
la justícia, de manera correcta. Jo de totes maneres penso que sí, però també, a veure, hi ha moltes persones que han fet accions en aquesta línia i que no se'ls ha donat tanta publicitat ni tanta explicació com és el cas. Estic d'acord que cada un, si algú actua d'una manera incorrecta, ha de tenir el seu procés, però per una altra part també penso que han sortit temes al voltant d'aquesta problemàtica que no són necessàries. Per exemple, recordo una dels comentaris que s'ha fet, que si havia anat el govern anterior a demanar diners i li havien denegat. Jo no entenc per què han de sortir comentaris com aquests quan qualsevol fundació, qualsevol associació, qualsevol entitat sempre intenta captar. Després una altra cosa és... com es gestionen. Exacte. Però en aquest sentit n'hi ha coses que totes les entitats, des de les entitats es fan i a veure, a moltes ens deneguen, moltes vegades. A nosaltres, per exemple, com a entitat, en l'època anterior ens van denegar absolutament totes. És veritat. Tots els nostres projectes que vam presentar ens els van denegar sempre. En canvi, nosaltres estem fent una tasca molt important i a més que és productiva pel nostre col·lectiu. Vull dir-te que en aquest sentit crec que nosaltres, per exemple, des del Cercle estem molt agraïdes i molt orgulloses de tenir la infanta Cristina, com sabeu, és la presidenta d'honor dels nostres premis des de la primera o la segona edició. Vull dir, sempre ens ha recolzat com a col·lectiu i en aquest sentit sempre ha estat amb nosaltres i estem molt agraïdes. I creiem que un tema és aquest i un altre és tota la promoció, la publicitat i tot el que s'està parlant al voltant del tema, perquè hi ha aspectes que qualsevol fundació, qualsevol associació, qualsevol persona fa una sèrie d'accions. Una altra cosa és el que comentàvem, el que s'ha fet és correcte o no és correcte, ha de tenir la seva penalització o no ha de tenir-la. D'acord. Un jutge ho farà. Però com tothom, vull dir que jo crec que no cal fer aquest judici públic que estem fent en algun sentit, perquè no cal. Sempre al voltant d'aquests judicis públics hi ha persones... amb interessos creats. Exacte, i persones també que acaben tenint una afectació per aquesta problemàtica que estan completament distanciats i en canvi s'acaben trobant a dins d'una problemàtica que no forma part d'ells, no? En aquests moments. I jo crec que en aquest sentit em sembla que independentment de que evidentment s'ha de jutjar i a tothom amb els mateixos paràmetres, però precisament per això crec que hi ha un altre, el tema de comunicació, sobretot els mitjans, també hauríem de tenir-lo en compte, que tampoc s'està actuant de la manera correcta, no, en aquest sentit. Bueno, sempre els mitjans de comunicació tenim la culpa de tots, no? Sempre es mata el missatger, per dir-ho d'alguna manera. No, perquè de fet els mitjans també... No, perquè... No, sí, i els mitjans reben la informació, algú és la que gestiona i la fa arribar. Els mitjans tenen línies editorials que simplifiquen el que hi ha a la societat, no? No simplifiquen, li donen un marc d'enteniment, no simplifiquen. No. Bueno, representen una part de la societat. Com pensa una part de la societat? Perquè si no, no tindrien lectors. Com els partits polítics. Clar, el que succeeix també és que amb el temps sempre hi ha punts de vista diferents en tot, i que som un país que també ja som propensos a fer judicis ràpidament i de més, i aleshores, clar, hi ha temes realment inviten més a fer el judici que altres a nivell popular, no? I aleshores a vegades és inevitable. Perquè és l'home, no, d'una infanta, no? I és un personatge públic i la monarquia en els últims anys està molt qüestionada, no? I una monarquia que, a més, nosaltres la veritat és que ha estat sempre molt correcta i no ens podem queixar. A banda de qui estigui més a favor o menys i de més, però no ens podem queixar, per exemple, jo penso que això el rei concretament no s'ho mereixia, no? I de més, però bueno, i també posa en tela de judici si realment s'haurien de permetre segons quins pagaments, i aleshores ja comença a liar-se la troca i una altra tertúlia. D'aquest tema, si voleu, un altre dia parlem només d'aquest tema i aleshores ens centrem. Com dona per molt i de més, i ja ens animaríem, no? Jo sí que coincideixo amb Helena, no?
Jo parlo del marit de la infanta Cristina. No abordo la figura de la infanta Cristina i la seva feina, que és impol·luta i no es pot dir res, no? A més, com a membre de la Fundació La Caixa, la feina que fan, l'obra social, no? Per aquest motiu, la persona que està al costat, no? Hauria d'aprendre de la que té al costat, no? Que és la infanta Helena, no? Que té una educació i una manera de fer. Esperarem esdeveniments. Exacte. Jo el que sí que m'agradaria preguntar-los amb elles és sobre la taxa de turisme, perquè tothom parla i tenim preocupat a tot el sector, em sembla. Doncs jo vaig estar una mica investigant el tema per la meva feina, per veure com havia afectat casos anteriors. A les Illes Balears es va posar una ecotassa, que era a efectes simples el mateix, perquè realment gravava, i va tenir un efecte molt devastador pel turisme, perquè clar, és €1 a la nit, 3 euros depèn del nivell de la categoria de l'hotel on t'allotges, però amb 4 persones un parell de setmanes la cosa puja bastant, no? I això, si són impostos, no és un diner que vaya cap als comerços, cap als botiguers, cap als restauradors, cap a la gent que té serveis al tercer sector. Llavors, jo soc partidària de treure tots els impostos possibles, perquè a més, en les lleis òmnibus han de regularitzar molt el tema dels allotjaments del turisme, no? Llavors sembla com una mica contradictori. Per un costat desregules tot el tema d'allotjaments i per un costat poses una tassa. Em sembla una mica contradictori. Però vols dir que no seria una manera també de regular el tipus de turisme que ens arriba? Perquè potser el turisme que ens arriba, que el fet de pagar €1 li afecta realment com per no venir, vull dir, potser no ens interessa tampoc, potser ens interessa més el que està disposat a pagar. Igual potser netejaria el turisme, entre cometes, escombraria, que ens fa tan mal. Jo no catalogaria el turisme d'un davant d'un altre. El que jo sí que volia aportar, jo no he fet aquesta investigació que ha fet Verònica, però sí que vaig estar recentment a Amsterdam i feien aquesta taxa que no arribava a l'euro. Jo vaig estar pocs dies i no el vaig notar, no? Veritablement, €1 potser 2 setmanes sí, però... Clar, però és que són 3 a Europa potser és més... en la categoria de l'hotel i tu viatjaves sola, però hi ha famílies de 2, 3... No viatjava sola, no volia donar-te més informació, però no viatjava sola. Clar, una família de 5 membres a Barcelona, consumint, gastant, anant a tot arreu, si fa aquest dir, escolta, no podem estar 2 setmanes perquè això suposa €100 de turisme. Però potser a Europa el que tu penses, no? Perquè nosaltres estem pensant com pensarien els que arriben aquí, no? I a Europa potser sí que estan més acostumats a fer aquesta mena de cosa als seus propis països. Potser sí que el tindrien més. Sí, clar, els alemanys tenen un copagament sanitari des de fa 10 anys, no? Estan més acostumats a pagar. Sí, és evident, jo quan me referia a turisme que escombraria volia dir efectivament el que ens fa mal, el que ens perjudica, o sigui, no voldria dir d'una altra manera perquè clar, potser l'expressió no ha sigut la més adient, però volia dir això, el que ens fa mal, i aquest sí que ho nota €1 més o més, perquè aquest realment no el volem per res, aquest turisme, nosaltres ni ens afavoreix per res, perquè després doncs només les reformes que s'han de fer de les destrosses que fan pels hotels i dels problemes que tenim i al carrer i de policia i de vigilància, de més, o sigui, de brutícia no ens val la pena. Em referia a això, no? Això que potser és la manera de... És una manera de pujar una mica, doncs... De ser més selectius en aquest sentit. També els hi hem d'oferir llavors més seguretat quan vagin pel bord, perquè jo que vaig molt, els hi roben sempre la cartera, sempre veus alguna turista, et criden els Mossos d'Esquadra, no? Més patrullar al carrer, més videovigilància, més ajuda als comerços... Clar, però tot això aniria a favor dels que vivim aquí. Totalment. Veus? O sigui que per tant, a l'equilibri potser ens interessa més a tots aquest d'acord. Sí, és qüestió d'equilibri. Això està convencent. Molt bé, doncs jo no sé si voleu debatre algun tema més, jo crec que hem tocat aspectes interessants, no?, de l'actualitat social, política, econòmica, no?,
I bueno, si voleu dir alguna més o aportar alguna més, encantats, i si no, si us sembla, ja ho deixaríem aquí. Això sí, voldríem invitar qualsevol sòcia, no sòcia, qualsevol dona professional de negocis, empresarial que estigui interessada a venir a debatre i a compartir amb nosaltres, perquè ens encantaria i perquè els hi voldríem donar l'oportunitat de dir la seva, que és del que es tracta. I també d'enviar-nos qualsevol suggeriment i de més, com sempre us invitem, via e-mail a circulo@mujeresdenegocios.net, que és la nostra adreça d'e-mail que us posem a la vostra disposició. A partir d'aquí, com veieu, fem més programacions, anirem fent més, oi, Helena? Cada vegada més, i esperem que ens aneu seguint i que us vagin agradant les tertúlies, les entrevistes, i nosaltres continuarem esforçant-nos perquè estigueu aquí a l'altre cantó de la pantalla veient-nos. Gràcies. Bona tarda. Gràcies. Bona tarda a totes i a tothom que ens estigui veient, i bon any. Aquesta tarda tenim el plaer de presentar el primer programa del Cercle d'Actualitat en companyia de diverses persones que hem pensat que ens podran aportar moltes reflexions, perquè en realitat hi ha motius per reflexionar avui per avui, amb totes les circumstàncies que s'estan donant. Passaré a presentar-les. Verónica Fumanal és fundadora i directora general de Politicón, consultoria en comunicació política. Purificació González és la directora general d'Orna Comunicació. Que realment hi hagi un canvi de paradigma, hi hagi un canvi de model, perquè el que no podem fer és sempre donar voltes a lo mateix i que, de fet, no arreglem les coses. Vull dir, s'hauria d'innovar, pensar en noves formes de fer les coses i potser de tornar a facilitar, com tu deies, a les empreses fins i tot la contractació en petits contractes i que realment siguin així. És a dir, que si jo tinc la necessitat de contractar amb una persona 3 hores, realment el cost per l'empresa sigui de les 3 hores proporcionals, no que hi hagin uns mínims que siguin tan alts que no et permetin tenir aquest recurs dins l'empresa. És a dir, que jo crec que realment s'ha de pensar en un canvi global de concepte en aquest sentit i fer una reforma que realment ens aporti noves maneres de fer les coses en aquest sentit, no? És un repte molt important que s'ha de començar a estudiar i a pensar, no? Bueno, jo m'he acabat de llegir un llibre molt interessant que us recomano. Li recomano a les sòcies d'aquesta associació, que tu presideixes, que se'n diu Vota Desglobalització. Estan en un moment que engloba 2 mitjans de comunicació, un diari digital que a Catalunya s'emet com Catalunya Press i a la resta d'Espanya com Press Digital. Elena Fava de la Encarnación, no cal presentar-la perquè la coneixen totes, és la nostra presidenta del Cercle de Dones de Negocis i a més és empresària. Bueno, doncs, benvingudes, gràcies, bon any, espero que esteu molt contentes, suposo que els Reis us han portat moltes coses.
Sí? No? Almenys el que necessitaven, que ja és molt Bueno. en aquest temps que vivim. Bueno. No, jo tampoc em queixo perquè hem d'estar molt agraïts de tot el que pugui venir de més, no? Doncs està molt bé. Pues, bueno, us hem invitat a vosaltres perquè pensem doncs, que amb totes les notícies, tots els titulars, i com ens hem estrenat l'any, que ni més ni menys és com el vam finalitzar, no? Més o menys igual, podeu aportar-nos aquestes reflexions. Les notícies i els titulars han estat, bueno, els sabem tots, no? A nivell econòmic, a nivell polític, a nivell laboral, a nivell doncs, sindicats, en tots els sentits, i aleshores en aquests moments estem, a més, sent molt fiscalitzats des de fora d'Espanya, com és evident. Què opineu i com viviu des de les vostres perspectives de negoci, les dues, totes aquestes situacions que s'estan donant? Comencem? Sí, comença. Vinga, la primera, la valenta, a veure qui és. Doncs, bueno, jo com a empresària, les noves notícies són de veure com anirà la cosa. De moment tenim un nou govern, presidit per un Mariano Rajoy que no es veu, no ha sortit en cap roda de premsa per dir-nos cap a on ficarà el país, sinó tot el contrari, ha ficat a la Soraya Sáenz de Santamaría i al ministre de Guindos i també en Montoro, perquè sigui la imatge dels ajustaments i de la nova època del govern Rajoy. Nosaltres, jo quan vaig veure el discurs d'investidura el que vaig pensar és que sí que és cert que calen canvis, calen mesures d'ajustament perquè tenim un 8% del PIB que s'ha desviat en un dèficit tremendo que arrosseguem des de fa no sé quant de temps, per unes estructures que són decimonòniques i totalment desfasades i sobredimensionades. I va fer uns petits apunts com el tema de l'IVA, el no haver de pagar l'IVA fins que tu no l'hagis cobrat, que com a empresària vaig pensar, escolta'm, això és el que nosaltres necessitem, una mica de facilitar el que tu puguis crear una empresa, portar-la cap endavant i que no t'ofegui l'administració pública amb els impostos, mentre tu estàs generant llocs de treball, mentre estàs generant riquesa i mentre estàs generant que hi hagi persones que no estiguin a l'atur. Això per un cantó, però clar, això va ser un anunci que de moment no sabem quina serà la data, sembla ser que fins al 2013 no es posarà en marxa i mentrestant ens apugen les trams de l'IRPF. I tot està una mica més parat, perquè a més quan tota la massa funcionarial se li rebaixen el sou, perquè de fet no és que se li hagi baixat, però se l'han congelat amb un augment de 35 a 37 hores i mitja, clar, aquesta gran massa que consumeix, que dinamitza, s'ha quedat aturada. Això és el que ha passat en aquesta campanya de Nadal, que veies les botigues que estaven pràcticament buides i amb tots els comerciants que són pimes com nosaltres molt assustats per la crisi i per la inactivitat econòmica que hi ha. Jo crec que de totes maneres un gran repte, no només el repte que se li posa per davant de treure'ns de la crisi o posar mesures en aquest sentit, sinó que crec que el que caldria és una reforma laboral del mercat laboral molt important, no només cosmètica, sinó